quan ja tenim fets els fulls de desglossament, fem el pla de rodatge. El guió tècnic estirà sempre ordenat, tal com està en el guió literari, ordenat com nosaltres fem la previsió que quedarà a la pel·lícula final, és a dir, com ho veurà l'espectador. Però, evidentment, les coses no se roden, normalment no se filmen en el mateix ordre que tenen a la pel·lícula. I per això se fa un pla de rodatge. Posam dia de rodatge, espero que no necessiteu molt de dies voltes perquè se tracta de micrometratges, però així tot és probable que necessiteu més d'un dia perquè quedi bé. Ordre de rodatge, ordre, ordre correlatiu. No? Per tant, dia de rodatge, doncs dia 1, dia 1, dia 1, i després dia 2, i dia 2, i dia 2, i després dia 3, etc. Ordre de rodatge, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cap endavant, no? Aquesta columna. I aquí, què filmarem? És a dir, el primer dia, ordre de rodatge número 1 vol dir el primer pla que filmarem, quin serà el guió tècnic? Posar en sordre en els que tenim previst filmar. Personatge, aquí només heu de fer de l'escena i el pla corresponent, tal com ho tindreu en el guió tècnic, fer copy-paste dels personatges i la localització i els altres recursos. I aquí teniu una columna que posa factors de continuïtat a tenir en compte. Això, com bé que mireu, capítol 4.2, equip de direcció, mireu les funcions de l'script. Script o continuista.